El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. El proper dia 3 de març, el comerç de Sant Andreu de la Barca tornarà a sortir al carrer. Arriba una nova edició de la Fira al carrer. A la plaça Federico García Lorca, una nova ubicació, que la repetim, la farem alternativa amb la plaça Font de la Roda, amb aquest any, amb aquesta edició, que és la 23ena, que vam començar l'any 2007, de Unió i ja en portem unes quantes, tindrem uns 30 participants, amb unes 43 carpes, omplirem la plaça organitzada per l'Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca. Una fira en una nova ubicació. Eh, amb, amb tots els sectors que vosaltres podeu trobar dins el que són el Sant Andreu de la Barca. Des de moda, evidentment, amb un forestoc que sempre el tenim present, amb alimentació, automoció, llar, estètica personal, tot això, a més a més, per això ens diem fira, no només fora estoc, és perquè siguin presents a, la, a tot el que és el municipi del poble. Una alternança a partir d'ara amb la plaça Font de la Roda. Bé, primer vam començar, com tots sabeu, el passeig Parlament, se'ns va quedar petit, no, havíem, vam començar amb 10 establiments, amb 15 carpes, eh, ens vam traslladar a la plaça Font de la Roda, vam creure que allà seria incrementar fos possible incrementar i ser més visibles, ho vam aconseguir, i ara, per tornar a ser més visibles, hem buscat una nova ubicació per anar a fer l'alternança, com he dit abans. Des de l'Agrupació de Comerç i Serveis fan una crida a visitar aquesta fira. I res, la ciutadania del poble, que ens vingui. Com sempre, calculem que uns 4.000 participants de, de Ciutadans del Poble ens venen a veure. Recordem, serà el proper dia 3 de març a la plaça Federico García Lorca.